Una exposició biogràfica del pintor montblanquí Maties Palau-Ferrer al Moll de Costa de Tarragona dona el tret de sortida a l'any Palau-Ferrer, que amb més d'un centenar d'actes previstos per aquest any donaran a conèixer la figura de l'artista. El que ens trobàvem és que si l'artista havia tingut un paper destacat, com dèiem, no? L'any 60 i 70 de l'art català d'aquell moment, després de la seva mort, l'any 2000, gairebé havia quedat oblidat del conjunt de la història de l'art. I és per tant ara, 20 anys després de la seva mort, que calia tornar a recuperar aquella història d'èpica apassionant que havia omplert portades de diari en el seu moment, per tornar-lo a explicar, tornar a posar l'activitat de l'artista, i crec que ho estem aconseguint amb exposicions com les d'avui, amb exposicions que farem arreu de Catalunya, més de 100 actes durant el 2021. Per tant, realment s'està fent tota una feina de recuperació de l'artista. Els quadres, ceràmiques i escultures de Ferrer romandran exposats al Tinglado 1 fins al proper 13 de juny. D'aquest any Palau-Ferrer enteníem que les xarxes socials eren cabdal, tant a Twitter com a Instagram com en vídeos a YouTube. El que estem fent és això, és apropar directament l'art de Palau-Ferrer i els seus valors al conjunt de la gent. L'exposició i la resta d'actes programats per aquest 2021 són una iniciativa de la mateixa família de l'artista, que compta amb el suport de la Diputació de Tarragona, l'Ajuntament de Montblanc i altres entitats com Òmnium Cultural i que volen posar en relleu la figura de Ferrer.